De totes les campanyes que el Banc d'Aliments organitza durant l'any, esta és la més important de totes. El passat cap de setmana, els voluntaris del Banc Solidari d'Aliments feren seues les portes d'accés a les principals superfícies comercials. Una ambiciosa campanya a escala nacional que tenia com a objectiu omplir els magatzems del Banc d'Aliments per als pròxims mesos. La gran col·lecta d'aliments és, amb diferència, la campanya de més impacte social de totes les que s'organitzen. Una campanya que enguany ha batut rècord, ja que la col·lecta es tancava amb 1.425.502 quilos d'aliments arreplegats. Les empreses, el poble valencià que sempre està quan se li reclama per algo, com el món del voluntariat, donar-lo les gràcies molt profundament, perquè quan això estigui tot així i ja porti un procés com és el poder almacenar-ho per a tot l'any, pues la veritat és que tots aquests aliments que són bàsics tenim fins allà al mes de juny o juli i això ens cau molt bé per a poder apoyar les famílies. Un cap de setmana de solidaritat que, gràcies al treball desinteressat de milers de voluntaris, la participació dels principals supermercats i l'aportació de la gent tornaren a fer de la gran col·lecta una campanya de rècord. Per a dur a terme, esta gran col·lecta han treballat de manera desinteressada 2.840 voluntaris, repartits per quasi 207 tendes, només pel que afecta al Banc d'Aliments de València. Amb els aliments arreplegats, s'ompliran les prestatgeries dels magatzems del Banc d'Aliments per atendre a tots aquells que sol·liciten ajuda. Avui el Banc d'Aliments en la Pobla de Vallbona, però que és el Banc d'Aliments de la província o comunitat valenciana, dona cobertura i suport mensualment a quasi 55.000 persones a través de 227 centres benèfics i, a més, el centre nostre, el que és el tema del Banc Solidari, que avui entre la gent de València, la gent de Betelriu, les famílies marginades i la gent que se dona suport a la Pobla, estem donant suport quasi avui a unes 7.500 persones, tots els mesos. Vull dir que s'està fent una llavor important per part del Banc d'Aliments, per part de tot aquest món o aquest, diguem, nucli de gent que col·labora en tot aquest projecte, i jo penso que els resultats són meravellosos, impensables, això jo mai ho pensava. Després del treball dels voluntaris en els centres comercials, ara arriba l'hora de seleccionar les donacions en palets per a posteriorment poder repartir-les entre les persones necessitades. Amb aquesta gran aportació, les prestatgeries dels magatzems del Banc d'Aliments tindran productes suficients per atendre les necessitats durant els pròxims mesos. Des del Banc d'Aliments es vol llançar el missatge que qualsevol veí o veïna de la Pobla que tinga necessitats pot sol·licitar la seva ajuda. Una ajuda que es vol que arribi a tot el món que tinga necessitat, especialment en les pròximes dates de Nadal.